molta neu no hi ha, eh? No podem sortir gaire de pistes. Sembla que no. No sé per dalt a veure com està, però per dalt mira, està tot rentat a dalt. El cotxe no cal, que et fiquis de pantalón. Bueno, ahí vamos. A ver, María, ya. Que bonic. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. Bon dia! Bueno, últims passos abans del cim. Però què? Heu ventolau ja. De peu, que em sembla que només va a partir d'aquí. Aquí no se poden els peus. No. Saludo a la prensa, saluda, venga. Ahí lo tens. Ara sí. Molt bé.